El Montclown torna a invadir Chirivella y es que la Mostra Internacional de Payasos y Payases celebra el seu 29 aniversario, una mostra molt especial que arriba en este 2022 amb grans novetats. Marta Banyuls és la directora artística en esta edició 2022. Marta, bon dia. Hola, bon dia. Estem en aniversari, 29 anys de mostra. 29 anys, 29 anys, i pareix que va ser ahir, però des de l'any 93 venim celebrant la Mostra Internacional de Payasos. Un any més torna la mostra a Chirivella. Quines són les particularitats en este 2022? Enguany ja no tenim ni restriccions, ni mascaretes, ni tot això ja és voluntari. Això ja és, cadascú s'ho posa la mascareta si vol, si no vol. Ara ja és plena normalitat a disfrutar plenament de la Mostra Internacional. Tenim estrenes internacionals, tenim estrenes en la Comunitat Valenciana i esta nit estrena Dones Clown Chirivella en el seu poble. El paper de la dona, no?, en el món clown, que s'ha reivindicat, ho ja sé també, la roda de premsa. Més de 30 espectacles, majoritàriament gratuïts, o sigui que no hi ha que dir que no, no? No hi ha forma de dir que no. És molt difícil dir que no, eh? Jo convido a la ciutadania de l'Horta Sud i a la ciutat de València també a deixar-se caure per Chirivella, per la Mostra Internacional, que és festa d'interès provincial. I això, que tindrà de tot, tindrà espectacles gratuïts al carrer, tindrà espectacles que costaran 2,80 €, 3,5 € i 5 €. O sigui, hi ha un gran ventall de preu, sempre 5 € el màxim, i pot vindre a sopar o dinar i disfrutar de l'espectacle així en Chirivella. Gràcies, Marta. T'acompanya Michel Montaner, alcalde de Chirivella. Alcalde, públics, espectacles per a tots els públics, majors, xicotets, en definitiva, la mostra invairà per fi Chirivella. Sí, como os ha comentado Marta, por fin nos hemos desenmascarado, ya va a ser un año ya en la normalidad, y bueno, a disfrutar de más de 29 funciones, 29 años, 29 funciones de toda la comunidad, de toda España y también del extranjero, como de Argentina y de Francia, sí. Bueno, Michel, el año que viene, 30 aniversario, algo muy especial, ¿no? Prepararemos. Sí, tres décadas ya es mucho y por lo tanto será un gran aniversario, haremos una gran mostra, una gran fiesta. Difícil de mejorar, pero lo haremos, claro que sí que lo haremos. De momento disfrutaremos de esta edición. Muchísimas gracias, Michel. Buenos días. Buenos días. Pues todos muy atentos porque hoy ya se estrena ese primer espectáculo de la edición número 29 de la Mostra Internacional de Payasos y Payases de Chirivella.